Executarà el servei Oriol Brugnoni, ja ho fa ràpid amb Otagné, altra vegada Oriol, que combina bé amb el seu compatriota, amb el porter argentí Nacho Ferretti. Nacho que distribueix a la dreta per Zou Moustakim, pilotada de Zou al cel de Tossa, la baixa molt bé Owen Juan, veurem què farà el juvenil, controla Owen, vol buscar algú, les entrades, bon el remat! Gol! Àlex! Gol de Pérez al minut 85, quan pràcticament s'està fonent el partit, apareix la màgia d'Owen Juan, del debutant juvenil, per executar una centrada perfecta amb cama dreta i el remat acrobàtic meravellós d'Àlex Pérez per fer el seu primer gol com a unionista. Doncs la tindrà el Tossa per intentar fer l'1-0, el llançament és boníssim, Ferretti, traient les dues mans a passejar, impressionant l'estirada de Nacho per evitar l'1-0. Mare de Déu senyor, que bé ho ha fet el porter argentí i com s'ha llançat al seu costat esquerre per rebutjar aquesta pilota a córner. La bola llarga del Tossa intentant buscar el contraatac. Albert Genís que hi pot arribar, compta Nacho Ferretti, l'ha de treure, la treu molt bé el porter argentí, que no s'embolica i l'ha deixat per Zou. Altra vegada rep i aquí ho tenen, la repetició, com Albert Genís es pensava que hi arribava a ell, però Ferretti molt atent, dues vegades rebutja la pilota perquè pugui rebre bé Zou. Susto important, compta ara el Tossa en el centre lateral, Ferretti! Nacho, una parada espectacular més del porter argentí, aquí la tenen, amb les dues mans atrapada en una pilota complicadíssima. Compte el Tossa que la té ara, el xut! Ferretti! Torna a aparèixer per evitar en els últims instants l'empat a 1. Increïble l'aturada de Nacho amb un xut complicadíssim que fa que ens enduem pràcticament els 3 punts d'aquí de Tossa. Hem de seguir aguantant, vinga, som-hi amb il·lusió, Unió, que podem tornar a obtenir la victòria. Som-hi!